Bon dia, moltes gràcies per ser aquí, a tots vosaltres, també al públic. Estem degudament desinfectats. Vull dir, aquí dalt de l'escenari, sé que baix també, per tant, no passarà res dolent. Crec que tenim 45 minuts aproximadament per parlar de prescripció lectora i jo el que faré per començar, diguéssim, és presentar els 4 ponents que m'acompanyen avui i llançar una primera pregunta. Llavors, a partir d'aquí, suposo que entre la interacció que es pugui donar entre ells i el que jo mateix també pugui anar preguntant, perquè he anat rastrejant algunes entrevistes que els havien fet, he buscat algunes declaracions que poden o no ser polèmiques, que poden o no suscitar un cert interès, però abans de presentar-vos-els tinc uns versos de Mark Strand que crec que d'alguna manera poden ser una mena de tret de sortida d'aquesta sessió. Són uns versos que va publicar Godall, traduïts al català per Joan Tudó, al llibre Rufaga d'un, l'any 2015, i que diuen: ningú se n'adona, però l'arquitectura del nostre temps està esdevenint l'arquitectura de l'avenir, no? D'aquest futur. Bé, crec que la prescripció i l'arquitectura són dues paraules que poden tenir a veure, que el nostre temps i el futur, quan parlem de prescripció, també perden distància, és a dir, que d'alguna manera es traspassa una frontera i es va cap a l'altra, no? I al revés, no? Aquest futur a vegades pot tornar cap al nostre present. I bé, fet aquest mini excurs strandià, no? Poètic, d'alguna manera, us presento els 4 ponents. A l'extrem esquerre tenim Lluís Agustí, que és director de l'Escola de Llibreria i coordinador del programa de prescripció lectora de la Universitat de Barcelona. Ell ha donat classes a la Universitat Nova Lisboeta, crec que va ser ja fa uns quants anys, això, sí. I a més, ell ha dirigit biblioteques a Barcelona, París, Brussel·les, Nova York i també Lisboa, si no m'equivoco. Llavors, una mica menys a l'esquerra tenim el Marc Santandreu, que potser alguns de vosaltres coneixereu perquè el 2014 va fundar Textum, i Textum és una startup focalitzada en el sector del llibre que el que fa és oferir algoritmes i solucions basades en Big Data i intel·ligència artificial. Això són tot paraules que podríem pensar que pertanyien al futur però que ja formen part del nostre present, i amb totes aquestes eines el que feien i fan és optimitzar, que crec que és una paraula que heu fet servir, optimitzar els processos de recomanació lectora. Llavors, encara una mica menys a l'esquerra, jo soc l'extrema dreta, avui, una mica menys a l'esquerra, al centre, tenim Isabel Sucunza, periodista, llibretera. Es va donar a conèixer el programa Saló de Lectura de BTV, que després es va transformar en l'Hora del Lector al Canal 33. Durant un temps, després d'aquest programa, va estar vinculada a l'editorial Navona i finalment, des del 2014, a més de llegir-la en diversos mitjans, la trobareu gairebé sempre, diria, no les 24 hores del dia, però 12, 10, sí, a la llibreria La Caldés de Sant Antoni de Barcelona. I gairebé la meva proximitat més dretana tenim el David Guzmán, periodista cultural, especialitzat en llibres i música. No us despisteu perquè aquest estiu l'heu pogut sentir en un programa sobre cançó italiana. No us despisteu perquè ell també és l'artífex i l'ideòleg del programa Ciutat Maragda de Catalunya Ràdio, que està actualment en antena els dissabtes a la nit, però abans l'heu pogut veure a QWERTY, l'heu pogut veure a Rius de Tinta també, Terrícoles de BTV,
i encara abans diria que, clar, ell l'heu pogut sentir també al programa del Cafè de la República de Joan Barril. Per tant, estem parlant de 4 ponents especialitzats, cadascun d'ells en un aspecte concret o en un subsector concret del món del llibre. Tots ells tenen molt al cap què és la prescripció, què vol dir recomanar llibres, què vol dir deixar fora alguns llibres i portar cap al seu terreny altres llibres. I crec que la primera cosa que us vull demanar a vosaltres com a introducció potser és que expliqueu a l'audiència quina mena de lectors creieu que sou. No tant quines referències teniu, sinó quina mena de lectors sou. Llavors pot començar qui vulgui, Sí, jo començaria, però no em funciona el micro. Val. Per tant, que comenci algú altre mentre ho resumo. Ara sí. Sí que em funciona? Gràcies. Caram, amb el Jordi sempre és una sorpresa. Bon dia a tothom, d'entrada, i gràcies per ser-hi. El Jordi sempre és una sorpresa en el sentit que comença citant Marc Estrany i uns versos i després fa una pregunta que donaria per un seminari filosòfic. Què sou com a lectors? D'on veniu com a lectors? Si hem de posar un adjectiu, això, jo que tota la vida he crescut com un lector entusiasta, és a dir, quan he relacionat amb un llibre que crec que hi trobava coses interessants o que m'ha aportat des de molts punts de vista, afectiu, personal, mental, col·lectiu, enteniment, el que sigui, he pensat que això, és a dir, una cosa que sempre m'ha generat des de ben petit un tipus d'entusiasme, un tipus de fins i tot d'eufòria que no he trobat en altres disciplines. Podem compartir-les, tu també ho citaves, amb la música i amb altres aspectes que... Però bé, així com altres persones tenen una falera particular per l'esport i troben una manera de relacionar-s'hi, jo en els llibres he trobat una manera de relacionar-m'hi que m'ha ajudat a explicar moltes coses, explicar-me a mi, explicar el món, explicar el que m'envolta, i que després he tingut la fortuna professionalment de poder-ho compartir i compartir les coses que a mi em diuen i a més veure, i això és molt satisfactori, que els altres també els diuen coses. És a dir, bé, per resumir diria que s'aproxima al tipus de lector que crec que soc i que he estat. Jo vaig començar de petita molt entusiasta, tan entusiasta que... Gràcies. Regressa al futur. Era l'entusiasme. Ha passat un altre temps ara mateix. De petita molt entusiasta, tan entusiasta que m'agradava tantíssim que els vaig donar als meus pares una eina per castigar-me, que era prohibir-me llegir. Aquesta nit no llegeixes. Això es va allargar, després ja quan no em controlaven l'hora d'anar a dormir ja donava rienda suelta als meus tempos i a les hores de lectura. I després el que sí que em vaig trobar, que crec que és una cosa que ens passa molt a la gent que treballem amb llibres, és que arriba un moment, jo vaig començar a treballar al Saló de Lectura del Lector a mitjans. Eren programes que es dedicaven, que hi havia primer una entrevista a un autor, després col·laboradors que feien recomanacions, i després a l'editorial i ara a la llibreria. El que es passa a la gent que es dediquem, o a molts que ens dediquem als llibres, és que hi ha un moment, la línia no està molt dibuixada, però hi ha una manera de llegir per feina i una manera de llegir per nosaltres, per seguir amb aquest entusiasme, que a vegades coincideixen les dues coses, i és una sort quan passa, però sí que hi ha molta... I ara estic en aquesta fase que és una lectura molt caòtica, començo molts llibres o picotejo de molts llibres perquè després els he de vendre a la llibreria, he de saber què dir dels llibres que tinc allà, però no els acabo, llavors vaig com... I a més em passa una mica com allò que dius, si et quedes tancat una nit en una pastisseria que ho provaries tot, doncs que acabo empatxada de picotejar i tal. Fins que agafo un que dic... I llavors aquest ja l'agafo, me l'enduc a casa i ja és com la lectura no de feina, no per feina, ja me va. Ara estic una mica en aquest punt. Jo crec que en el meu cas sóc el menys literari de tots quatre. Quan era petit sí que vaig començar a posar amb el típic Tintín i anar fent. A mesura que vaig anar creixent em van començar a interessar més llibres més de reflexió, més de filosofia. I ara, per la meva feina i per el que em dedico, estic mirant o estic llegint molt temes d'innovació, de tecnologia,
però sí que m'aparto una mica o no habitualment llegeixo novel·les de ficció, o sigui, en aquest sentit sóc el menys literari segurament de tots vosaltres. Jo em sembla que coincideixo una mica amb els altres casos. Un lector, jo diria que fins i tot sóc compulsiu, perquè jo vaig pel carrer i no puc anar sense ulleres, perquè no puc deixar de llegir samarretes i ara sobretot també fins i tot els textos que hi ha en les mascaretes. Vull dir que sóc incapaç de deixar de llegir. I tant és així que jo penso que en el fons per mi la lectura és una mena de, no com per evitar pensar en la mort, però sí per ocupar el meu espai. Per exemple, jo tinc sovint insomnis entre les 4 i les 6 de la matinada i em dedico a llegir i trobo que és un moment que no està malament. I no puc estar, ara tampoc entrarem en detalls escabrosos, però no puc estar en un bany sense llegir, no puc estar pel carrer sense sentir una història i ocupo bastant. Suposo que en el fons no vull estar sol amb mi mateix i sempre la lectura serveix. I com a lector sí que també picotejo, però jo crec que vaig més cap als clàssics per una qüestió que, com que tenim una vida molt curta, el Samuel Johnson deia que només podem llegir 3.000 llibres a la vida, intento llegir més coses que sàpiga que sí que m'agradaran, perquè m'agrada que m'agradi allò que llegeixo, encara que sigui una obvietat per tothom. I llavors, des dels vostres camps concrets, o sigui, periodisme, llibreria, que seria la part més tecnològica i la universitat, com treballeu la prescripció? O sigui, expliqueu una mica els vostres casos. Clar, jo hauria de començar negant la major amb una discussió terminològica divertida que amb el Lluís hem tingut alguna vegada, perquè a mi m'incomoda una mica la paraula prescripció, que com sabeu és una paraula manllevada a l'àmbit de la medicina, no? I una cosa que a mi m'interessa consultar, no com una fe estadística, perquè tenir fe en l'estadística és una mica estúpid, però sí que miro cada any d'anar consultant, són unes dades, una enquesta a nivell estatal, a tot Espanya, que fa la Federació de Gremios Editores, on, entre moltes altres dades, que la gent es pregunta què llegiu, quin tipus de lectures, llavors hi ha per franges d'edat i tota una sèrie d'informació quantitativa. Hi ha un apartat, que és el que a mi us interessa, que diu, on pregunten on vas a informar-te quan necessites, quan vols llegir un llibre, aquí demanes aquesta recomanació. I aleshores, més enllà, i ho dic perquè d'alguna forma encarno aquí en aquesta taula l'apartat de mitjans en general, els mitjans, tant els diaris, que cada cop tenen més dificultats i menys pàgines i sobretot, ja no et diré menys prestigi, sinó que simplement els usos han canviat i els diaris ja no són consultats com ho eren fa molts anys, quan Babèlia, per exemple, era una religió per a una generació que vam créixer amb ells. Els diaris, les ràdios, les televisions, fins i tot internet, els booktubers, tot el que vulgueu, això queda relegat a tercera, quarta, cinquena posició i en primera posició, d'allà on va informar-se la gent quan necessita una lectura, quan vol llegir una novel·la o un títol, són familiars, amics, coneguts, parella, germans, el que sigui. Són gent que en general no et prescriuen, sinó que et recomanen. Et recomanen un llibre o et recomanen... No, el que és que l'àmbit professional, ser prescriptor té més swing que no pas ser un recomanador que queda una cosa una mica així desinflada, però que en realitat el que a mi em connecta amb tothom és veure que la gent va recomanant i que en el fons els mitjans haurien de tenir una posició d'una immensa humilitat des d'aquest punt de vista. És a dir, jo, si és el cas ja hi entrarem, però tampoc voldria dedicar-me gaire estona, però en tots els programes i les feines que faig, la paraula recomanació o la idea de prescripció ni la tinc al cap. És a dir, compartim literatura que penso que és interessant i que pot arribar a molta gent. I d'allà tinc la convicció que la gent després en treu títols i experiències lectores que són fructíferes. Però aquesta cosa així una mica de no, jo des d'aquí dalt, soc en una talaia des de la qual recomanaré o et prescriuré amb aquesta paraula així una mica en llatina, a mi m'incomoda una mica. Però vaja, si serveix. Prescripció tampoc no m'agrada. És una cosa farmacèutica i a més és un anglicisme i és un... com la prescripció és recepta en anglès, no m'agrada gens. La recomanació sí, perquè realment a una llibreria la gent ve a demanar-te una recomanació. O sigui, els mitjans, jo crec que és la diferència, crec que s'assembla més a la biblioteca, com ho fem a les llibreries, que els mitjans. El client, el lector, ve a la llibreria i et diu directament
em recomanes alguna cosa? O em pots ajudar a triar un llibre? Saps? Llavors, no és... Potser els mitjans és donar una informació i és donar-la una mica sense saber bé tots els estudis d'audiències i coses que hi ha. Qui t'està escoltant, i t'està escoltant gent molt, molt, molt diversa i té un abast com molt gran. En el cas de la llibreria estàs parlant amb una persona concreta que et donarà unes pistes, o sigui, saps a qui, li estàs veient la cara fins i tot a la persona qui l'estàs recomanant, o sigui, ja només veient-la ja tens informació, edat, no sé què, no sé quan, ja tens coses que ja està, el cap ja t'està fent, ja t'està com mig filtrant, no? Idioma, tot. Llavors la recomanació a la llibreria és molt espontània, ràpida, però o sigui, fins i tot que si et pilla fent una altra cosa, nosaltres a la llibreria el mateix estem traient la pols, que omplint els paperots d'una subvenció i estem allà mateix, llavors al mig d'apuntar el balanç de l'any anterior posat al mig del número sents una veu que et diu perdona que em recomanes un llibre i has de fer un... és com el tema aquest altre. Llavors sí que és directe i sí que veus també, clar, és que està tot combinat perquè aquesta gent que et demana per un llibre ja ve amb un munt d'informació, que aquesta sí que ve dels mitjans, sí que ve de la família, dels amics que han sentit parlar d'un llibre, sí que ve d'una marquesina, un anunci al metro que han vist de... Llavors, moltes d'aquestes converses comencen per escolta'm, aquest llibre que he vist no sé on, què tal? Doncs mira, no el tinc, o mira, sí que el tinc i va d'això, d'això. Ah, no, llavors recomano una cosa però no, això no, millor que vagi per aquí, llavors ja torna a començar tot i és molt ràpid i és una manera molt que sí que jo penso l'algoritme, que no controlo gaire, de fer una primera feina que també sí, jo sempre pregunto d'acord, més actual, més una cosa clàssica, doncs més actual, català, castellà, o sigui, faig com una primera criba com molt grossa de fa, i després ja, però això deia que part de la meva feina s'ha anat picotejant i tenir fresca com tota la informació possible dels llibres que hi ha a la llibreria al cap per tenir respostes ràpides i anar una mica... Funciona molt també, quan et venen sí que hi ha com una part d'humilitat. Per la part del llibreter hi ha responsabilitat. A mi em sembla una feina de responsabilitat que et vingui algú demanant un llibre i més si encara et diu l'altre dia em va recomanar un llibre que em va agradar molt, recomana'm un altre, que penses, ai, ara la cago i no torna. I et ve com molta responsabilitat. La humilitat potser ve una mica per l'altra banda, no humilitat de ser menys que tu, no, una mica de em poso a les teves mans perquè em donis alguna cosa amb què omplir i que m'agradi unes quantes hores d'aquesta setmana, saps? O sigui, llavors, és com responsabilitat per mi, un gest humil per part de l'altre, que suposo que també el fa no perquè pensi que tu saps més, sinó perquè tu tens al cap tota aquesta informació. No sé si he respost, sempre em vaig per... La recomanació de les llibreries és una mica així. I pensava en el seu algoritme, pensava en un cervell que estava seleccionant destriant d'alguna manera totes aquestes paraules que el client busca, no? O que et revela en un diàleg o fins i tot en un petit monòleg, i aquest algoritme treballant per oferir un resultat que s'assembli, entenc, al que tu acabaries donant o el que el David o el Lluís podrien recomanar, sigui a través de les xarxes o en una conversa o als mitjans de comunicació. Llavors, jo, que no vinc de la tècnica, que no vinc del món dels números, tot i que sóc fill de científics, tinc un interès per saber com funciona aquesta predictibilitat que busqueu, o sigui, com arribem a trobar, o com arribeu vosaltres des de la vostra empresa a trobar l'encaix entre el llibre i la persona. D'entrada de dir que com dius és una cosa predictiva, és probabilitat, és a dir, un algoritme no l'encerta sempre de la mateixa manera que segurament un llibreter o una altra persona, una persona humana l'encerti sempre, no és així. El que nosaltres, gràcies a la tecnologia, gràcies al Big Data, a la intel·ligència artificial, el que sí que aconseguim fer
o es pot fer, és tenir en compte moltes persones, l'opinió de moltíssimes persones, no només d'una persona, d'un sol crític literari, sinó de moltes persones que estan opinant, que ja han tingut l'experiència lectora i estan opinant de la seva experiència a xarxes socials com Twitter, Facebook, Instagram, o bé a plataformes literàries com Goodreads, o en blogs, o ressenyes que poden deixar a Amazon, i amb la capacitat tecnològica processes i extreus totes aquestes paraules que estaves extraient una mica d'un lector, doncs les estàs extraient de milers de lectors. Llavors t'estàs configurant com un mapa, un ADN d'aquell llibre, de per què està agradant aquell llibre, de com l'estan definint, de si és un llibre que està enganxant, si no està enganxant, per què està enganxant i per què no, si és un llibre que t'ajuda a reflexionar, que és addictiu, que és... Llavors, amb la ciència és possible fer això, amb la tecnologia Big Data. Ja et dic, és tot un tema de probabilitats, de prediccions, i evidentment l'algoritme no sempre encerta. A vegades, en el món del llibre, hi ha certa adversió a deixar-se recomanar per un algoritme. Això ens hi hem trobat nosaltres, vam engegar el 2014, i durant tots aquests anys la veritat és que ens hem trobat amb que hi ha bastanta aversió a deixar-se recomanar. Les mateixes persones que a vegades potser no volen que els recomani el llibre a un algoritme es deixen recomanar llavors una pel·lícula per Netflix, per l'algoritme de Netflix, o un cantant una cançó determinada a través de l'algoritme de Spotify. Això vindria a ser també un contrasentit que m'agradaria també posar sobre la taula. En tot cas, tampoc em vull allargar molt, però penso que la tecnologia no s'ha de veure com una cosa que ens ve a atacar o a prendre la feina, sinó que ha de ser vista com quelcom que ens ajuda a fer la nostra feina millor perquè ens dona més informació per poder després recomanar millor als nostres lectors. Llavors, és una oportunitat, no és una amenaça, sinó, des del meu punt de vista, és una oportunitat que hauríem de fer servir. En el nostre cas, clar, el meu, diguem-ne, per un costat, jo he estat durant 20 anys bibliotecari de taulell i després formant llibreters o bibliotecaris. I també bibliotecaris que creen col·leccions amb l'assignatura de desenvolupament de col·leccions, amb la qual cosa un s'ha de treure tots els prejudicis de sobre i començar a seleccionar materials que per tu mai els faries servir ni els voldries. En David ha apuntat aquest estudi dels hàbitos de compra i lectura de llibres, etc. L'últim del 2019, els mitjans de comunicació o les llibreries tenen una posició que no està malament. Evidentment, el boca-orella és el 50% del nostre consum, és a dir, ens deixem recomanar abans per alguna persona que tinguem de confiança, però els llibreters és un 10%, i els vinc a anunciar que els bibliotecaris som els més humils de tots, un 5%, 4,85%, amb la qual cosa un té camí per recórrer i realment una humilitat. D'entrada ja un bibliotecari té un perfil que no és el d'un jugador de borsa ni cap cosa d'aquestes, i sap perfectament que allò que li pot agradar no pot ser que sigui agradable per tothom. Treballem, com la Isabel ha comentat, amb una mena de protoalgoritme. Seria, si a aquell li ha agradat això, aquesta persona pot ser que li agradi la mateixa cosa, jo m'he llegit o he començat aquest llibre fins a la pàgina 50 i m'ha semblat que els agradaria, i aquesta prova i error en la que hi ha un punt també de risc, no? Perquè quan t'han dit m'agrada molt la primera vegada que em vas recomanar, la segona et posa amb una sensació de com si estiguessis jugant amb una gincana que no pots deixar de fallar. I de tota manera, quan falles i la persona et diu no em va agradar l'últim que em vaig recomanar, és també una esperança, perquè en el fons t'està permetent que... I més informació. Més informació, i et dona una segona oportunitat, que normalment quan tu estàs molt disgustat amb un producte, amb un servei, de vegades no li dones ja ni una segona oportunitat. I en el cas de la formació que nosaltres fem, sobretot, i casos com en Marc Santandreu, volem que els algoritmes no siguin vistos com passa sovint, que quan tenim ja certa edat, qualsevol tecnologia que ha arribat per fer-ho malbé tot. El WhatsApp per destruir l'ortografia,
el microones és cancerigen, etc. Quan tu comences a veure tota la tecnologia que t'envolta amb una prevenció i amb un prejudici, és que t'has fet gran. Aleshores, nosaltres el que proposem és que aquests algoritmes han de ser i s'han d'utilitzar com una ajuda, com un auxili. Evidentment, jo sé arribar a Besalú sense Google Maps, però bueno, t'ajudes i després ja tens aquell petit moment feliç que corregeixes a Google Maps. Però realment la tecnologia no està aquí per substituir-nos, sinó per ajudar-nos. Et trobes algunes plataformes, hi ha una de plataforma britànica, nord-americana, molt interessant, que és que tu pots fins i tot modelar quin llibre vols. Vols un llibre curt, llarg, amb molta violència, amb poca, que rius molt, amb molt de sexe o res de sexe, tu pots definir perfectament a través d'algoritme i en producció nord-americana i anglesa quin tipus de llibre vols. Però clar, aquesta cosa de que algú et recomani, a no acceptar l'algoritme potser està per darrere, però tu és la part humana la que et poses. Ens riem dels algoritmes perquè probablement la setmana passada ens van comprar una rentadora i durant els pròxims 3 mesos ens recomanen rentadores, com si compressis una rentadora cada setmana. Sabem que l'algoritme no funciona, però hi ha moments en què l'algoritme et descobreix i t'ajuda. I aleshores el que fem amb els nostres alumnes, o intentem, ja siguin els de percepció lectora, els de llibreria o els del grau ara s'anomena gestió d'informació, documentació digital, que siguin gent que estiguin lliure de prejudicis de tipus cultural o social i que estiguin lliure de prejudicis fins i tot contra la tecnologia, sinó que s'ajudin i es recolzin. I a partir d'aquí, tot el que vingui, a partir del 4,85% podem fer molt de camí als bibliotecaris. Clar, jo en aquest sentit, parlant de tecnologia, tots 4 us hi relacioneu a través de les xarxes socials, amb la recomanació lectora o al revés, amb la antirecomanació, o sigui, amb el dir aquest llibre ni el toqueu, no? Volia saber una mica com ha canviat la vostra manera de relacionar-vos amb les xarxes socials, sobretot tenint en compte que la vostra feina incideix en el gust lector, no? O sigui, vosaltres des de la llibreria Calders emeteu, o sigui, sou un punt d'influència, o sigui, sou un vector de transmissió de coneixement o no, però teniu una importància des de Ciutat Maragda, des del vostre Twitter, per exemple, que és un Twitter molt seguit, molt comentat, amb molta viralitat, també influïu en això. Llavors, com les xarxes socials d'alguna manera acaben... Em picarà o no em picarà? No. Com les xarxes socials no és només que configurin el vostre gust, sinó que d'alguna manera modifiquen, si és que es pot dir així, la vostra forma d'aproximar-vos a la recomanació. És així, no? O complementa. O complementen. Sí, jo suposo que és un complement. No, ignoro si és un mosquit, no crec que et piqui perquè és una dimensió així. Això que ens anem passant. Per exemple, això és un de... Jo com més digitals i com més xarxes existeixen i més presents, jo més analògic em torno i més reclòs i una mica retro. I penso que no està mal. És a dir, també tinc la sensació que el programa, per exemple, de Ciutat Maragda és un model antic, però ho dic no pejorativament antic, sinó són models un programa d'una hora i 20 de tertúlia llarguíssima al voltant d'un sol tema, és una cosa anacrònica, no? I en aquest sentit jo tinc una batalla, per exemple, o ells amb mi, amb el Departament de Digitals de Catalunya Ràdio, perquè ells voldrien que des del Twitter féssim, o que em dediqués allà a fer recomanacions i cada setmana he recomanat, i és un Twitter infrautilitzat on únicament anuncio el contingut del programa i després penjo el link del programa per fer-ho fàcil d'accés i que només fent play això. Podríem treure molt més rendiment? Sí, però tornaríem al debat anterior, o el que jo deia que crec que no és la nostra funció, perquè com efectivament ha explicat la Isabel i el Lluís, ells tenen un espai
infinitament més personalitzat i no anònim, on poden fer recomanacions en funció d'això, no només el que li ha agradat a l'altre, sinó a la persona que, encara que tinguis aquest moment terrible de la segona recomanació, ai, ara sí l'encertaré perquè la vaig encertar abans, però pot ser que coneguis aquell client perquè fa anys que ve, saps el tipus de narrativa que li interessa o el tipus de poesia que li interessa, i aquest espai no el tenim nosaltres, tenim una audiència anònima per molts estudis que es facin de perfils que hi són, també a ICAT, per exemple, que està estudiadíssim el perfil de gent, no? I de si tenen més estudis o menys, si són més consumidors de cultura. Però ja el concepte de consumir cultura ja em grinyola una mica, no? Per tant, hem de fer servir Twitter i les xarxes, Instagram i companyia per inflar les recomanacions encara més tot el panorama, o en canvi per generar un espai de pau, perquè hi ha un problema amb això de les xarxes que s'ha multiplicat per milions durant els 3 mesos de clausura, no? Que és que tothom, jo me'n recordo, diferents entitats, és igual, llocs de diferents espais em demanaven vídeo. Pots fer un vídeo recomanant no sé què? Pots fer un vídeo? La xarxa acumula més vídeos del que un humà és capaç de consumir. Samuel Johnson, no sé si 3.000 llibres, 3.000 vídeos eren el que generava en mitja hora durant el confinament, és a dir, era impossible, no? I això no ha canviat, això va a més. Llavors, hem d'inflar encara més una bombolla absurda i massiva on més informació no vol dir més lectura, no vol dir més profunditat, no vol dir més coneixement. Jo penso que no, que és un altre servei que hem de fer, no? I aleshores, com més títols, aquesta cosa quantitativa, no? I hem de 10 títols de no sé què, 14 recomanacions de no sé quantos, i sense argumentar, jo crec que els llibres sense arguments a mi, en l'àmbit aquest nostre de recomanació, no em serveixen, i crec que anar donant títols així a la babalà, per molt que vingui d'una marca d'un cert prestigi o que estiguis, però crec que no fem cap servei amb això, penso. Per tant, en el meu cas particularment, les xarxes és un instrument purament pràctic de fer fàcil l'accés als continguts, no els faig servir com a recomanador. Nosaltres, quan vam obrir el 2014, i la pregunta era obligada, el comentari era uns bojos s'obren una llibreria 2014, o sigui, aquest solia ser el titular, no sé, ens deien, érem una mena com d'herois xalats. Llavors la pregunta sempre era com us ho fareu per competir amb Amazon? Llavors la resposta sempre ha estat hem nascut que Amazon ja existia, hauria estat absolutament absurd obrir una llibreria per competir amb Amazon. No és que ja existíem, nosaltres va aparèixer Amazon, ostres, hem de competir amb ells. No, llavors el que vam veure que era important era hem de conviure amb Amazon, i dic Amazon perquè és com la més grossa en qualsevol plataforma. Hem de conviure amb això, de fet neixem per conviure amb aquesta gent. El que necessitem és definir-nos. Nosaltres fem servir les xarxes socials per definir-nos. Una llibreria es defineix, no és com les biblioteques és per un públic, o sigui, tothom que va a la biblioteca és una cosa com la cosa més popular del món, no? Al final una llibreria som una botiga i les botigues, igual que hi ha botigues de roba d'un estil o d'un altre, roba d'esport, roba de vestir, roba de tal, les llibreries, si us fixeu en totes les que han obert, hi ha llibreries que són de caire més feminista, hi ha llibreries que són més rotllo cooperativista, moviments socials, hi ha llibreries infantils, hi ha de tot. Nosaltres som una llibreria generalista, però amb un criteri concret que és el que ens serà important com transmetre per les xarxes. Això ho fem dient tant el que tenim, els llibres que recomanem i que ens agraden molt i que tindrem sempre a la llibreria, com el que no tenim. Hi ha llibres que no tenim cap problema per Twitter de dir aquest llibre no el tindrem, aquest llibre no el trobareu aquí. I ho dieu, ho diem perquè és una manera de definir-nos. No ho diem en plan, o sigui, hi ha vegades que diem aquest llibre no el tenim i és un llibre tècnic, o sigui, no tenim llibres tècnics perquè no tenim una secció de cosa tècnica, no tenim, per exemple, una secció de psicologia vull dir de Lacan, Freud, o sigui, no tenim això, no tenim una secció de llibres d'empresa, igual que no tenim llibres que venen amb una superpromoció mediàtica i de màrqueting i tal, Premis Planeta, premis tal, no els tenim altres tipus de llibres. Llavors fem com la distinció, però més que res
perquè volem... perquè la llibreria és aquesta. Llavors, volem crear-nos un públic, òbviament com a llibreria no podríem atendre a tothom que llegís qualsevol cosa que vingués, o sigui, no hi entren, és una cosa física i és una cosa de pasta. Nosaltres paguem els llibres que tenim a la llibreria, o sigui, no podem comprar tots els llibres per tenir-los a la llibreria i no podem encarir allà tota la gent que vindria si ho tinguéssim tot. Llavors hem tirat per aquí. Sí que fem servir les xarxes per això, per dir el que tenim nosaltres és això i el que no tenim és això. De fet, quan crea algun tipus de polèmica que diem aquest llibre no el tenim, no sé què, som uns snobs, no hi entrem a discutir-ho, simplement no el tenim. Aquest llibre sí el tenim, que guai, tal, no sé què. Tampoc no hi entrem gaire, simplement això. És això, és una manera com de... Ho fem sense cap problema, a més, perquè a Barcelona, nosaltres estem a Barcelona, hi ha llibreries de tot tipus. O sigui, quan ens ve algú demanant el Premi Planeta, el dirigim, primer els diem que li podem aconseguir en 2 dies, la distribució de Planeta és meravellosa i d'altres editorials també, li podem aconseguir en 2 dies, si li corre pressa l'enviem directament al Corte Inglés o a la Gadiel, que és la llibreria papereria que tenim a la vuelta de l'esquina, que sí que tenen el Premi Planeta. Això, cap problema. Fem servir les xarxes per això, per definir-nos, perquè la gent sàpiga que venem, que tenim. Jo en el meu cas les xarxes socials no ho veig tant com un canal de promoció del llibre, sinó d'un lloc on trobar molta informació, molta opinió de lectors anònims sobre aquell llibre, sobre com ha sigut l'experiència lectora. I al final per conèixer millor el lector, perquè aquesta és una de les coses que sí que quan vaig començar el 2014 em va sobtar més, que és el poc que sabem del lector, tant els editorials com el sector en general. Quan vaig començar a entrar en el sector editorial em vaig adonar que era un sector on la intuïció pesava moltíssim en les decisions editorials, on el model de producció de les editorials es basava molt en l'oferta i molt poc en la demanda, és a dir, molt en saber quin llibre vull editar però no conec gaire bé la demanda com és aquest lector, i aquí és on vam veure una oportunitat de poder acostar els beneficis de la tecnologia per tenir un coneixement d'aquest lector molt més alt, perquè al final per recomanar has de tenir molt bon coneixement de l'oferta i molt bon coneixement de la demanda, de les dues coses. Si una de les dues falla, la recomanació al final malament rai. Llavors, les xarxes socials per nosaltres serveixen com a font d'informació per conèixer molt més aquest lector, no només xarxes socials, sinó blogs, plataformes. Al final, abans de l'era d'internet, tenien només l'opinió del crític literari que escrivia la seva ressenya al diari. Amb l'entrada d'internet es democratitza l'opinió i cada cop tenim més i més lectors que els hi ve de gust de forma espontània o de forma reflexiva escriure la seva ressenya, fer el seu tuit, fer el seu post a Facebook. Tota aquesta informació penso que s'ha de saber aprofitar i gràcies a la tecnologia podem aprofitar-la. Sí, digues. No, la pregunta que jo em faig a vegades en relació a això és fins a quin punt un algoritme o una predicció que es basa en aquesta quantitat d'impressions, valoracions, opinions, fins a quin punt no serà molt més acurada la predicció que et faci quan un llibre és molt popular i jugarà en contra amb un llibre minoritari, o al revés, el fet de tenir un llibre minoritari amb molt poques opinions no ajudarà a construir aquest text des d'una imbatibilitat que un llibre popular que lògicament ha agradat a molta gent però hi ha gent que també se'l carregarà, tindrà molts més matisos en aquest sentit. Llavors, això és una pregunta que jo em faig, no? Per exemple, la poesia, no? I per això jo començava amb poesia, no hi és sempre a les xarxes, no hi és a Goodreads, a Amazon hi és com trobes de tot, diguéssim, bàsicament, més o menys, però tampoc trobaràs tants comentaris. Llavors, en aquest sentit, majories i minories com ajuden a configurar, i no sé si és una resposta que podeu donar tots dos. A mi m'agradaria, i comencem a repartir aquí ja, no? Comencem a...
La qüestió és, per començar, és cert que poses en contacte un públic amb un públic que desitja una cosa amb un producte. I que tu parlaves de la poesia. La poesia, amb aquest estudi dels hàbits, és l'1,6% del consum de literatura entre el que diríem els espanyols com a lector. Clar, a les biblioteques ens trobem que en un futur que no és ara immediat, però que pot ser en els pròxims anys, s'està canviant un model de desenvolupament de la col·lecció que passa de ser un model de compra, és a dir, de compra de jo decideixo comprar aquest títol, aquesta col·lecció, el que sigui, per convertir-se en el que seria és l'adquisició manada o dirigida pels usuaris. Què significarà? El bibliotecari no comprarà els títols, sinó que posarà una plataforma amb 40.000 títols, amb llibre electrònic, evidentment, en la que l'usuari serà el que farà el clic sobre el llibre que voldrà consumir, llegir. Això què pot provocar? Pot provocar un reforç, aquest efecte del Premi Planeta, el reforç sobre el llibre que més es consumeix. Si ara tenim por de que els nanos passen de llegir Stilton a Steele, doncs pot passar que encara es reforci més aquesta idea. Amb la qual cosa, la tecnologia és una cosa que al principi jo deia que és positiva, però també s'ha d'anar en compte, perquè si tu deixes produir i adquirir només per la demanda, al final la gent només llegirà Coelho, Ruiz Zafón i el Cuore. El més promocionat. Perdó, el més promocionat, perquè hi ha un reforç del que es veu més. És com amb les enquestes. Quan tu tens una enquesta que el resultat està tancat, el resultat final és bastant més distribuït. Si tu tens una enquesta en la qual hi ha una posició que està guanyant, la posició guanyant a sobre guanya més per la seva visibilitat de guanyadora. Cosa que es pot fer en un cas com el vostre també, que ho feu així, que tu deies. Quan nosaltres diem una cosa que no tenim, ens acusen de postureo, no? Sí, que vosaltres podeu adoptar aquesta posició, però des de les biblioteques això no es fa, no es pot fer per aquesta voluntat una miqueta d'acollir a tothom. La biblioteca ha de ser un espai per tothom, no significat, en la que l'autor que entra llegint només literatura rosa de la qualitat més dubtosa, pot ser que segueixi tota la seva vida llegint allò, o que tu decideixes en un moment, que si ets la bibliotecària Isabel, que li diguis: no ha provat vostè la novel·la victoriana? Perquè potser en el fons té... Per què? Perquè els bibliotecaris en el fons, darrere de les nostres ments o de les nostres ànimes, tenim aquí la presidenta del col·legi, ho era, tenim un objectiu no de redempció, però sí de millora sociocultural del país. És a dir, no només que la gent llegeixi més, del 60 al 68 com a percentatge que en els últims 10 anys, sinó que a sobre no llegeixin literatura d'aquesta de baixa qualitat Hadmin i passin a llegir literatura del 19 britànica. Però i aquell que es quedi sempre amb aquella literatura també està benvingut i és perfecte i estem encantats de que vingui. I per això nosaltres no podem, des de les biblioteques, significar-nos. I a vegades, a algun bibliotecari li costa o li toca presentar el poeta local o la literatura més promocionada i que realment no agrada. I per últim, només compartir el que deia el David, però potser amb una... Matisar-ho, contradir-ho, va. Sí, la qüestió és, jo estic d'acord amb tu, Jo de les xarxes socials només estic al Twitter i moltes vegades m'agradaria baixar-m'hi perquè és insuportable la brega que hi ha, aquella cosa gairebé de tertúlia masculina passada de to i d'alcohol, no? Però hi ha una part que és interessantíssima. Posem un exemple. L'últim mes jo m'he comprat, llegit o el que sigui, diversos llibres, dos dels quals, un d'un article de fons i d'un podcast de Ciutat Maragda. Clar que és un espai en el qual és més una discussió més profunda, més balsàmica, però també m'he comprat i llegit llibres perquè he vist que una persona, que a mi em sembla que el seu criteri és bo, he vist en un petit tuit insignificant dient: ei, això no està mal. I allò que és menys que una gazetilla, allò són 2 línies, atrau la teva atenció. Són models que jo crec que tenen lloc i que tots han vingut a ocupar un espai i que no tots poden ocupar el mateix espai. I que jo penso que hem de tenir
una reflexió llarga i profunda i còmoda com la que podries proposar a Ciutat Maragda, però també un comentari breu i fins i tot en punta com el que podria fer la Calders, perquè penso que hi ha de tot. De tota manera, David, t'honora i encara posa més de manifest la meva admiració per tu, que no t'entringuis amb el d'allò. Això té un matís, efectivament estic d'acord amb tu, té un matís interessant. No soc twitteròfob perquè sí, considero que aquest espai hi és, aquesta recomanació de 2 línies útils poden ser-hi. També considero que és un 2% i que el 98% comunicativament és soroll. I a mi el que em molesta és perdre el temps en soroll quan, efectivament, la vida és finita, els llibres que podem llegir també, les coses que podem fer també. Però sobretot hi ha una cosa que abans volia matisar sobre la meva pròpia invectiva contra això, que jo crec que la part més útil, en el cas d'aquesta xarxa i en el cas del programa de ràdio, és que ha sabut crear comunitat. I per tant, és a dir, no cal que hi hagi un webmaster que digui coses per allà o que gestioni res, sinó que entre tota la comunitat de gent que segueix el programa o que li interessa la literatura es diuen coses i això és clar, per això deia que sovint els vostres programes, encara que no hi hagi una gran quantitat de tuits, generen aquesta conversa. Conversa de la qual us manteniu al marge, però es genera una conversa. Això és útil i bonic. I l'única cosa que falta, enllaçant també amb coses que deia ara el Lluís i la Isabel, de dir, doncs, aquest llibre no el tenim a la llibreria. Jo crec que una cosa que als mitjans en general costa molt en aquest país, llevat d'algun espai que òbviament té la crítica literària com a tal, com a gènere, és aquest punt de contracrítica o de crítica negativa. Però insisteixo, no com a vegades veiem en una crítica literària, que costa molt que hi hagi crítiques negatives, perquè més aviat en un país d'autocomplaença general i tot és meravellós i tendim a elogi d'una manera bastant gratuïta, sinó, un cop més, molt argumentadament. Hi ha una escriptora, alguna vegada he parlat d'ella, que a mi m'agrada molt, que durant 1 any i mig va fer en un programa de la televisió italiana, a la Rai 3, un espai diari de crítica literària, recomanar un llibre cada dia, Miquela Murgia. I el dimecres feia una contrarrecomanació, feia estroncatura, en la qual ella es carregava un títol de manera molt argumentada, perquè és molt més necessària l'argumentació quan has de carregar-te un llibre que l'inrevés. I això ho dic perquè hi ha llibres que evidentment es recomanen sols, si veus un llibre de Pio Moa, doncs no t'hi tiraràs a sobre, per exemple, això no, però hi ha altres llibres que molts lectors, que per exemple, i és molt legítim, que surten a comprar un llibre per Sant Jordi i la resta de l'any viuen al marge d'això, van més despistats. És un dia que, per exemple, busquen molt aquest espai de recomanacions. Doncs jo crec que és interessant que poder-los orientar en aquest sentit. Hi ha llibres que, escolta'm, perquè fotem a la contracoberta la cara de l'actor de moda de la sèrie de TV3, aquest llibre no és interessant. És a dir, algú li ha de dir que aquest llibre de columna no el compri, no? I crec que aquest espai als mitjans falta, que també és un servei d'honestedat de dir, ei, escolteu, fixeu-vos l'atenció cap aquí, no? Saps què passa? Que amb els llibres així tan promocionats i amb recolzaments, si venen amb una sèrie al darrere i tot això, és una venda fàcil. Ara parlo des del punt de vista de llibreries. O sigui, nosaltres, per exemple, a la Calders hi ha molta gent que ve a comprar llibres i hi ha molta gent que passa per allà passejant. Tenim una porta enorme, està oberta, la gent no ha de fer el gest, abans ho comentàvem, no ha de fer el gest d'obrir per entrar. Llavors, hi ha gent que penso, s'han adonat que han entrat a la llibreria perquè venen pel passatge i ja estan a dins, saps? I potser fan la volta i diuen, oi, que maco, giren cua i marxen. Tota aquesta gent no ve a comprar un llibre. Si es trobés una pila així, amb la cara de, jo què sé, quin és l'últim llibre de Merlí, de l'actor... Tenia un nom al cap quan ho veia, però no ho diré pas. No ho sé, és igual, jo què sé, si fessin la sèrie del Mainat, saps? Amb la cara d'escàndol, tal. Si es troben la pila així a la porta de la llibreria amb un pòster així de gros i el veuen i farien, ai, mira, el llibre de tal, pum, es compra... Compra, igual, jo què sé, igual que si veus una gelateria no t'ho havies plantejat, però, ai, mira, fan un gelat. Saps? O sigui, és una mica això. Llavors, això passa molt, si us fixeu, just abans de Sant Jordi, sobretot, però Nadal també una mica, però Sant Jordi a tope, les setmanes abans els mitjans parlen de llibres. A la llibreria es nota que comença a pujar la venda
des de la primera setmana d'abril, pràcticament, perquè els mitjans ja comencen novetat d'abril, bueno, no, l'1 d'abril ja comencen a dir el més venut d'aquest Sant Jordi, saps? Amb 3 setmanes d'abans ja saben quin és el més venut. Llavors notes que puja, i notes que comença a pujar no per la gent constant que va passant durant l'any, sinó cares que no coneixes de res, que et venen demanant pel llibre de tal que l'han vist entrevistat a TV3, a Altres Notícies, que funciona molt, per exemple. I que s'acaba de publicar. I que s'acaba de publicar. Perquè això és una altra cosa greu, casualment. és a dir, aquest país fa molts, és un dels països de més producció editorial i de fa molts anys ja no es publiquen llibres, només es publiquen novetats editorials. Sí, si tu mires els mitjans, no? TV3, els dilluns, novetats, és a dir, i els llibres han estat sinònims al final, que rebo moltíssims, tu també, m'imagino, mails de premsa editorials, les editorials ja no promocionen llibres, us enviem les novetats editorials, ja està. I si t'hi poses a pensar 2 segons, totes les implicacions de màrqueting que té la noció de novetat és d'una perversió màxima, perversió lèxica immensa que hem automatitzat com si fos normal. I la gent ha substituït el concepte de llibre, que és una cosa bonica i humil i antiga, a pre-Gutenberg, doncs per novetat editorial, que té també més pompa, té més síl·labes, és més llarg i sembla que... Aquesta és l'anècdota d'aquest llibreter que li va venir un i diu, escolti, recomani'm algun llibre, diu això, i li va recomanar un rus del 19. I aleshores la persona diu, però escolti, això no és novetat. Diu, vostè s'ho ha llegit? Diu, no, doncs segueix sent novetat per vostè. Per això és tan important i jo estic d'acord que hi hagués aquests espais que diguessin, no, mira, això últim que ha sortit de tal, és que no, o sigui, encara que sigui potser un autor boníssim i fa un llibre, doncs que punxa, pot passar, saps? En plan, mira, el nou d'aquest és més fluix, i si m'has de llegir-te'l i tal, potser agafa'l, sí, no sé què, però ho veuràs i tal. La cosa de dir aquest llibre és bo, aquest llibre és dolent, sou uns snob, o la cosa d'identificar la bona literatura amb una posició com d'esnobisme és la cosa més absurda. O sigui, el llibre és l'única o de les poques coses que un llibre de qualitat, que no vol dir que sigui complicat, és més barat que un llibre dolentíssim. O sigui, la majoria de coses que han aguantat durant el temps, que tal, estan en edició butxaca, que potser les trobes per 8 euros. L'última novetat de jo que sé qui, és que vull dir noms, però m'he bloquejat, estic destrossant la meva... Dan Brown, que no fa mal mai. Dan Brown ara ha fet una cosa per nens que és com, no els hi doneu això als vostres fills. L'última novetat no baixa de 22,50 a 23 euros, quan pots comprar-te 3 llibres que s'aguanten, que són entenedors perquè estan ben escrits. O sigui, un llibre ben escrit s'entén el que et diu. Hi ha llibres que directament els hi falta una correcció i te'ls venen com l'última novetat i tal, que s'han fet ràpid i s'ha de vendre ràpid perquè si no caduca. És el que ha passat amb la quarantena aquesta, no? Hi havia editorials que tenien... Se'ls aturava el mercat durant 3 mesos, llibreries tancades durant 3 mesos i es trobaven que les novetats anaven sobre un tema que d'aquí a 3 mesos estaria absolutament caducat. O sigui, llavors, això, jo crec que és important, algú que digui no, això no val tant la pena o aquest és millor que aquest altre, sí, per què no? Volia demanar-li al Marc, perquè abans l'he tallat, volia demanar-li el que li demanava abans en la línia de com treballeu vosaltres amb els vostres clients. Qui ve a Textum a demanar-vos consell? O sigui, qui demana els vostres serveis? I una mica... Clar, majories, minories, que jo he tret el tema que pot ser polèmic o no, però vosaltres ho treballeu, entenc, amb la neutralitat d'escoltar totes les veus, no? Llavors... Quan va néixer el projecte dels... Pausa. Àngelus. Sempre és així? Algú de la... Sí. S'han tocat les 12, a més a més. Si mai algú va despistat d'hora... Intento. Sí. Germans, som reunits avui. Té un punt de missa laica, això. No, però això és el senyal que hem d'acabar en 5 minuts, no? Senyal intens. De fet, quan vam començar el projecte el 2014, bàsicament ens dirigíem a les editorials, no tant per saber què s'ha de recomanar o per una funció així més de crear algoritmes que optimitzessin les recomanacions, sinó una mica
saber quin tipus de llibre pot funcionar, és a dir, fer una predicció de quin pot ser el llibre que la clavarà, no? Llavors, el que es feia, o que treballàvem també en processament de llenguatge natural, que és una branca de la intel·ligència artificial, és el contingut del llibre, no tant les opinions, que també, el que he explicat anteriorment, sinó el contingut, i extraiem les característiques principals d'aquell contingut dels llibres que estan funcionant. I a partir d'aquí, és a dir, per exemple, les conclusions podien ser algunes òbvies, com que sigui un llenguatge senzill, que no hi hagi subordinades, que siguin capítols no massa llargs, que tingui un fil argumental lineal, que no hi hagi anades i vingudes. Doncs aquest tipus de característiques de llibres que poden definir l'ADN d'un llibre que estigui funcionant eren les característiques que treballàvem amb les editorials per poder ajudar-los a identificar manuscrits que els estaven arribant i pensar, hi ha probabilitat o hi ha una predicció X de que aquest llibre et funcioni. Això juntament amb totes les dades que traiem de xarxes socials del que estava agradant en aquell moment amb els lectors. Tampoc em vull allargar perquè crec que d'allò, però bàsicament quan tu deies hi ha llibres que generen molt poques dades, evidentment els nostres algoritmes com més dades tenen més fiables són les seves prediccions. Més precisos, no? Més precisos. Més precisos. Evidentment, com més dades ens nutrim, millor. Llavors, potser, evidentment, hi haurà llibres de poesia que no trobarem molts comentaris enlloc, però sempre n'hi haurà alguna, on podràs extraure informació d'aquell lector que ha tingut una experiència determinada amb el... I això ens pot ajudar a tenir una idea de com recomanar als nostres lectors. Em sembla que hem d'acabar, perquè són les 12 i havia d'haver aquesta desinfecció. No sé si hi ha temps per una pregunta, si és que la tinguéssiu. Si és que no... No sé, la faré jo, però... 1, 2, 3... Jo en tinc una. Sí? Perquè el Jordi, com sabeu, a més d'escriptor, és un dels periodistes literaris més intensos i... Tu m'has de preguntar alguna cosa. Sí, una pregunta al Jordi Nopka. Per què? Tot treu el temps. Exacte. A més d'això, i a més és un gran lector de títols interessants, però ell no ho ha dit, però el diari Ara, jo crec que és dels primers, si no l'únic, que des de fa molts anys, pels vols de Sant Jordi, fa... i m'agradaria que expliquessis una mica com una cosa que en diuen el recomanador virtual, que tu entres al diari i buscant una mica, no sé si algorítmicament o no sé com caram, hi ha una sèrie de títols allà que són centenars de títols i tu poses uns criteris que no sé quins són, ara ho expliques, per trobar o per com perfileu la precisió de la recomanació des d'aquesta eina. Això diguéssim que jo he de fer el suplement de llibres cada setmana, que són 8 pàgines. Això, òbviament, em porta a llegir... Ja acabo, 3 minuts, 3 minuts. Clavadíssim. Bé, doncs això em porta la feina de llegir, entrevistar, pensar, encara que pugui semblar que no, però penso els articles i els escric i dedico bastant de temps a escriure'ls. Llavors, quan s'acosta a Sant Jordi, hi ha això que has comentat del recomanador, que és un tema que sempre, diguéssim, requereix la interacció entre el Departament de Cultura, on jo hi soc, i llavors un departament tecnològic, que són els que han ideat aquest recomanador amb les premisses que tu comentaves. No sé si es pot parlar d'algoritme exactament, però sí que quan jo faig les fitxes dels llibres, que són normalment unes 160 fitxes, molts dels quals he llegit o fullejat. Llavors, al costat de la fitxa, jo he de respondre unes preguntes molt concretes amb un número. Llavors, en funció del número que jo assigno a cadascuna d'aquestes preguntes, per exemple, és un llibre de ficció o no ficció? Això seria 1, 2. No? Doncs és un 1 o és un 2. Vols llegir un llibre que passi ara, al segle passat, o més enrere? Això seria, o més endavant. Això seria 1, 2, 3, 4. Et vols... Aquest és un camp, per exemple, que a mi em costa molt de respondre. Vols reflexionar, entretenir-te, divertir-te
o pensar, llavors això és 1, 2, 3, 4. Vols no pensar? Què passa? O no pensar, però o 5 serien. Llavors, el que passa és que a mesura que tu vas contestant cadascun d'aquests números, i en molts casos, que això és una batalla que jo vaig tenir, un llibre diverteix, entreté i et fa pensar, i passa ara i passa enrere. Per tant, tu estàs, d'alguna manera, estàs fent més complexa la resposta a aquella màquina. Llavors passa que a vegades el resultat pot ser més afinat i a vegades hi ha llibres que tu com a lector trobaries contradictoris, però al mateix temps estàs donant una resposta numèrica a una sèrie d'interrogants que són pautats i que tots els llibres han de respondre. Clar, en poesia, per exemple, tinc molts problemes per sovint dir si són ficció o no són ficció, perquè jo posaria una altra categoria, ja n'hi haurien 3 en aquest cas. Llavors aquesta seria més o menys la resposta. És precís fins a cert punt, seria més precís si tinguéssim més camps. El meu cervell també explotaria amb més facilitat perquè sóc l'única persona que es dedica durant una setmana a posar números a 160 o 180 llibres i clar, això, posar números vol dir que estàs tot el dia categoritzant, no? I que d'una banda, i crec que és una cosa que les biblioteques també heu de fer. Clar, aquesta categorització és fiable i no ho és, però al mateix temps crec que en part és necessària per determinat tipus de lector, perquè si jo no oferís aquest recomanador, aquests 30.000 usuaris cada cop s'informen o al revés, o consulten allò per dir com s'equivoca el diari Ara en aquest recomanador, això ho buscarien a una altra banda. Llavors, jo al principi m'hi oposava i ara gairebé m'ho prenc com una espècie de joc. Jo l'he fet i funciona. Funciona, Sí. Una mica. Sí. L'he fet, sí, i em va acabar recomanant un que l'havia llegit i que m'havia agradat molt. I, hòstia, funciona. Em sembla que els estranys de la Riassa. Bé, doncs moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí i també al públic. Espero que hagi estat més o menys interessant per part meva. Jo no tenia cap bloc de notes, però hagués pres algunes notes de comentaris que heu anat fent. Així que gràcies una vegada més i espero que ens continuem veient. Moltes gràcies. Gràcies.